Hola a tothom i benvinguts. Avui ens submergim en un dels pilars del dret penal, ni més ni menys que els delictes contra la integritat personal. Anem a desgranar com la llei protegeix la nostra salut, el nostre cos i, el que és més important, la nostra dignitat. Aquest serà el nostre viatge. Començarem per la base, els conceptes clau, i anirem escalant fins als debats més actuals i complexos que té el dret penal sobre la taula. Som-hi! Molt bé. Comencem pel principi. Què és exactament allò que la llei vol protegir? Doncs el que anomenem la incolumitat personal. Un concepte que pot sonar una mica tècnic, però que és la clau de tot. La incolumitat corporal, en el fons, és el dret que tenim tots a que el nostre benestar, tant físic com mental i moral, no sigui malmès. O sigui, que no només parlem de cops o ferides, Això va molt més enllà. Abraça la persona en la seva totalitat. I aquí, compte, entrem en un debat jurídic dels bons. Hi ha qui defensa una tesi monista que diu que l'únic que es protegeix és la salut. Però el nostre Codi Penal sembla que aposta per una posició dualista que distingueix entre integritat corporal i salut. I per què és important? Penseu-hi, si un metge t'amputa una cama gangrenada per salvar-te la vida, atenta contra la teva integritat corporal, però ho fa per protegir la teva salut. Aquesta distinció és clau per entendre que aquesta acció no sigui un delicte. Perfecte. Doncs ara que tenim clara la base, anem a veure com tot això aterra en el delicte més habitual que atempta aquest dret, el delicte de lesions. Aquesta és la pregunta del millor. Quina és la línia vermella que separa un simple cop, un blau, d'un delicte de lesions que et pot portar a judici? Doncs la llei, per sort, ens dona un criteri bastant clar. La clau de volta la trobem a l'article 147.1, perquè una lesió sigui considerada delicte no hi ha prou a manar un cop al metge. La llei exigeix un segon pas, que la lesió necessiti, i aquesta paraula és crucial, objectivament, un tractament mèdic o quirúrgic posterior per curar-se. Aquesta necessitat objectiva ho és tot. Clar, ara la pregunta és, i què carai és un tractament per a un jutge? Doncs aquí la jurisprudència ho ha anat perfilant. És qualsevol acció del metge que tingui una finalitat curativa. Per exemple, cosir uns punts? Sí. Enguixar un braç? També. Però anar al metge només perquè et miri com evoluciona la ferida? Això per si sol no compta. Aleshores, a partir d'això, tot s'estructura en tres calaixos, en tres nivells. Tenim el delicte lleu, si no cal tractament, el tipus bàsic, quan sí que en cal, i després els tipus qualificats, que ja són paraules majors quan es perd un membre, un sentit o es provoca una deformitat. I fixeu-vos en aquest exemple, que és brutal per entendre-ho. El Tribunal Suprem diu que perdre una dent de davant, un incisiu, normalment es considera una deformitat. Això no és una lesió bàsica, no. Això eleva el delicte a la categoria de qualificat, amb penes molt més dures, perquè afecta de manera permanent l'aspecte de la persona. Bé, hem parlat de cops, de ferides que es veuen, però i les que no es veuen? Anem a un terreny molt més subtil, però igual de dolorós, els atacs a la integritat moral. La integritat moral és, bàsicament, el dret a ser tractat com una persona i no com una cosa. És el mur de contenció contra la humillació, contra la vexació, contra qualsevol acte que busqui rebaixar-nos com a éssers humans. I el delicte estrella en aquest àmbit és el de tracte degradant. Estem parlant d'actes que tenen com a objectiu precisament aquest, minar la moral de la víctima, cosificar-la, fer-la sentir que no val res. I el Codi Penal, evidentment, ho castiga de manera contundent. I el més interessant és com els tribunals han fet servir aquesta eina per lluitar contra fenòmens socials terribles. Pensem en l'assetjament de la feina, el mobbing, o l'assetjament immobiliari per fer fora un llogater. O, i això és molt important, l'assetjament escolar, el bullying, com en el tristament famós cas Jokin, on es va condemnar els assetjadors per un delicte contra la integritat moral. Però molt de compte aquí, És fonamental no confondre el tracte degradant, que el pot cometre qualsevol, amb la tortura. La tortura és un delicte especial, un crim d'estat. El protagonista és una autoritat, un funcionari públic, que abusa del seu poder per una finalitat concreta, com ara obtenir una confessió. Ara fem un salt a un dels capítols més foscos i moderns d'aquests delictes, aquells on el cos humà es converteix literalment en mercaderia. El tràfic d'éssers humans, que es regula seguint les directrius internacionals del Protocol de Palerm, no és només moure gent. L'essència del delicte és captar, transportar o rebre algú utilitzant la força, l'engany o aprofitant-se de la seva vulnerabilitat, amb un únic objectiu, explotar-lo. És l'esclavitud del segle XXI.
I quan parlem d'explotació, la realitat és esgarrifosa. Estem parlant d'explotació sexual, de treballs forçats, d'esclavitud, de l'extracció d'òrgans, de matrimonis forçats o fins i tot d'obligar les víctimes a delinquir. Dins d'aquest horror, el legislador ha volut ser molt específic amb el tràfic d'òrgans. Aquest delicte no només protegeix la salut de qui ven l'òrgan, sinó que protegeix tot el sistema de donacions que es basa en l'altruisme i la solidaritat, no en els diners. Vol combatre directament el que es coneix com a turisme de trasplants. I per a l'últim capítol viatgem al futur, o gairebé, a la frontera on es troben la llei, l'ètica i la ciència, un terreny ple d'interrogants. El Codi Penal no és allè als avanços científics i actua com un guardià, posant unes línies vermelles molt clares. Per exemple, es prohibeix alterar els gens humans, tret que sigui per curar malalties greus. Es prohibeix la clonació d'éssers humans. Es prohibeix crear armes biològiques o, evidentment, fer una reproducció assistida a una dona sense el seu consentiment. I per què aquests límits? Què estem protegint aquí en realitat? Doncs dues coses fonamentals. Per una banda, el patrimoni genètic de tota la humanitat. I per l'altra, el dret de cada persona a la seva pròpia i irrepetible identitat genètica. El dret a no ser un producte de disseny. I clar, tot això ens deixa amb una pregunta gegant a l'aire, una que, com a societat, haurem de respondre una vegada i una altra. A mesura que la ciència ens dona més poder, on posem la línia? Quina és la frontera entre curar una malaltia i començar a dissenyar éssers humans? Si alguna cosa hem vist avui és que el dret penal està viu, que evoluciona constantment per donar resposta a nous reptes, però l'objectiu final és sempre el mateix, ja sigui davant d'un cop, d'una humiliació o de la manipulació d'un gen, protegir allò que ens fa humans, la nostra dignitat.